de saludarla en vísperas de esta celebración. Mari Carme, bon dia. Hola, bon dia, Quique. Com estàs? Molt bé, molt il·lusionada, com tots els anys. Sí, perquè segurament este és l'acte, la Societat Protectora d'Animals ne fa molts d'actes i moltes iniciatives, però tal vegada esta és la que més gent aglutina, no? La que més festa arma, no? Pues sí, la veritat és que és un èxit de participació i és molt gratificant per a nosaltres este dia. Bueno, el dia és el diumenge. Conta-nos la pel·lícula, què va passar, encara que sempre ocorre el mateix i el que està bé no s'ha de tocar, però conta-nos per a la gent que potser s'anima per primera vegada a participar enguany. Sí, pues, pràcticament com els horaris van bé i sempre ha sigut un èxit de participació, pues continuem mantenint els mateixos horaris. I serem des del Centre Cívic, la Ferroviària, a les 11:30 del matí, a plaça d'Espanyoleto, i farem el passacarrer acompanyats de la colla La Socarrà, com tots els anys, fins a plegarem a la plaça de Sant Pere i la benedicció, l'acte de benedicció es començarà a les 12:30. Entonces, pues, sempre aconsegem que acudisquen al Centre Cívic la Ferroviària i que anem tots junts a la benedicció, encara que comprenguem que n'hi ha persones que per les seues raons pues, acudissin ja a la plaça. D'una manera o de l'altra, el que vulguem és això, reunir-nos i passar unes hores inolvidables, com altres anys. Però està bé que la gent participi des del principi fins al final, perquè és una processó cívica, és un passacarrer, és de punta a punta de la població, que la població ja està fent-se grandeta també, i per tota l'Albereda, bueno, pues fa goig, no?, veure tantes persones. Alguna vegada, Mari Carmen, heu comptat el número de participants que ha hagut a l'acte, encara que sigui així a ull, per damunt? Pues sempre fem un càlcul per espanellets i un poquet aixina, però de persones, pues, més de 1.000, segur. No, 1.000 segur. Quasi m'atreviria a dir pues això, quasi 2.000 persones. No sé si arribarà, però des de luego 1.000 segur, és que tu compta que no només és la benedicció, lo bonico de este acte és que cada mascota, cada animalet ve arropada per la seva família. Entonces, compta que n'hi ha persones que venen 4 o 5 membres de la família acompanyant al seu animalet. Entonces, cada any és impossible contar-los, però avui estimem quasi vora 2.000 persones. A més, això que a 3 anys, pues, que sempre ens quedem justetets. En el repartiment sempre falta, no? Cada any anem posant més panellets. Bueno, suposo que serà important que per un dia com este ens acompanyi el temps, no? Si fa bon dia, millor, eh? Sí, per favor, ja fa anys. Per favor. Toquem madera que ens respecta molt el temps. Jo crec que serà un dia radiant. Bueno, això hi ha que demanar-li-ho al sant, eh? Sí. Suposa que algú farà per a que els animalets no es banyen aquest dia i que ells ho mereixen. Clar que sí. Bueno, es repartixen perquè, clar, o sigui, s'eix a les 11:30 de l'Espanyoleto, es passa per tota l'Albereda, dolçaina, tabal, se poden figurar un poquet la estampa quina és, però quan s'arriba a la parròquia de Sant Pere, a la plaça de Sant Pere, es produeix la benedicció, es reparteixen o es canten albades, que enguany crec que ja ha confirmat la presència l'habitual, un dels nostres habituals, el nostre estimat Pep Jimeno, no? Sí, enguany Pep podrà estar amb nosaltres, sí, perquè l'any passat va ser per motius d'agenda. Claro, no tenia concert i no va poder. I també ens ho va deixar de meravella, i enguany pues, tenim a Pep, que ja és tradicional i és una benedicció sense ell. Home, com a bon propietari d'animals que és també, eh? També, sí. Pep, ell complix. Que tens animals i que se'ls estima molt, clar que sí. I després es reparteixen, bueno, coses... Claro, el que no té ja alguns anyets i no sap per a què servien les garrofes, que és el fruit del garrofer, pues no saben que allò és amb el que s'alimentava molts animals, sobretot als cavalls, no? I a les vaques i als burros. Bueno, es reparteixen garrofes, panets beneïts i també la tradicional estampeta del Sant Patró. Això per a tots els participants i de manera gratuïta, no? Sí, per supost. La garrofeta, i després sempre donem, perquè cada vegada són més els cavalls que acudissin a la festa, i també procurem preparar bolsetes per als cavalls que tinguin assegurat la seva bolseta de les garrofes. A banda d'això, clar, nosaltres anem a posar un stand en la plaça on les persones que vulguin col·laborar amb nosaltres poden informar-se, poden adquirir els nostres articles, que n'hi ha novetats, perquè tenim gent assídua de cada vegada que hicim als eventos i clar, ja tenen això ho tinc, ara enguany n'hi ha novetats, n'hi ha cosetes
en el logo de l'ESPAC, que és el que ens demana la gent, i tot el que vulgui col·laborar amb nosaltres ho necessitem molt. Digues que sí, perquè hi ha que aprofitar que hi ha tanta gent per a seguir informant de les activitats que feu, no?, com a Societat Protectora d'Animals, i que, bueno, que se necessita ajuda. Per desgràcia, els animals, i més en èpoques difícils, són de les primeres coses que uno s'oblida i no deuria, no? O sigui, que aprofitarem aquest dia per a traure allí la tendeta i que la gent que vulgui que col·labore amb vosaltres. I que s'informe i tindrem els nostres voluntaris per a informar de tot el que les persones vulguin saber de la nostra associació. I informar dels projectes i de tot el que porteu, de les campanyes d'adopció, d'apadrinament dels animals, captar voluntaris per al refugi, per a totes les coses que feu, que no pareu en tot l'any. I a mi m'agradaria que se vos agrairia més i amb la veu més alta. Ojalà hi haguera un reconeixement públic al que feu sempre des de la Societat Protectora d'Animals. Bueno, nosaltres l'agraïment és cada vegada que és un animal del refugi i és adoptat i el col·loquem en una família, és la gratificació que ens fa continuar dia a dia. Claro. Lo demés, pues ja... Ja ho sabem, perquè com és una història que ens conteu moltes vegades, però que no mos fartem d'escoltar, és de veres que hi ha que parlar d'aquest tema i que no s'oblida. Bueno, i si anem ja per acabar, a l'últim comentari, al més vistós, no? O sigui, la persona que arriba, per exemple, ara mateix estos dies hi ha una delegació d'un poble d'Itàlia que està germanat en la granja, que estan per així visitant-nos i tal. S'imagina que el diumenge acudix allí a la plaça Sant Pere i se pega una volteta i vos veu allí a tots. Quants animals veurà i quantes varietats d'animals se trobarà, Carme? Podrà veure tot tipus d'animals, des de lo més habituals, que són les mascotes, com són els gossos o els gats, n'hi ha coloms, n'hi ha cavalls, n'hi ha tot el tipus d'animal de companyia que n'hi ha, que avui en dia estan adoptant les persones. Inclús algun animal exòtic també, Exòtic també, sí, havent trobat. Potser cada any ens sorprèn algun animal nou que apareix allí, també, pues això, buscar les seues gotetes, ben idees. Porques vietnamites, ardilles, alguna serp inofensiva... Que ningú tinga, perquè a vegades ai, és que el meu gat o el meu tal, és que em fa mal a veure i tal, és que normalment ens sorprenen, tenen un comportament exemplar i saben estar a l'altura. Mai havent tingut hasta ara, toquem madera, ningú conflicte, ningú problema en la plaça. Bueno, pues així no té que continuar. I a més que el patró Sant Antoni està per a velar, que res roí no ocorrisca. Carme, com a presidenta de la Societat Protectora d'Animals, vinga, aprofita l'últim minutet per adreçar-te als nostres oients. Què vols demanar-los per al diumenge? Que vagin, no? Pues vull demanar-los, invitar a tots els ciutadans i ciutadanes d'Ixàtiva que vinguen, que acudisquen, que no es queden en casa, que va ser un dia espectacular, que ens acompanyen el passacarrer i que vinguen, que és la imatge més gratificant per a nosaltres és veure aquests animals arropats en la seva família. I la plaça Sant Pere plena. I això, i trobar totes les famílies que veiem allí, el nostre objectiu és tots els animals que tenim en el refugi trobar persones com elles. Això és l'objectiu més gran. I al mateix temps donar les gràcies a totes les persones que estan col·laborant que siga això un èxit i que anem endavant, i molt especialment a l'Ajuntament d'Ixàtiva, a les conselleries, a les regidories de Cultura i de Medi Ambient, les dues consellers, Maria José Pla i Yolanda Zipan, i a totes les que n'hi ha implicades, perquè n'hi ha més d'una, de Seguretat Vial, de Getxa, en fi, n'hi ha moltes persones implicades. A tot el que lluita pels animals, vale? Moltes gràcies a tots, a vosaltres especialment, i que vinguen, que no s'arrepentiran. Mari Carme Gatxan, presidenta de la Societat Protectora d'Animals, moltes gràcies per acompanyar-nos i que vagi bé el diumenge, vale? Si hi ha algun canvi o passarà alguna coseta, tinguem tota la setmana per a comentar-ho. Gràcies, Carme. Tinguem informat. Adeu. Adeu. Bueno, pues un minuto para llegar a las 2 y nos marchamos con...